Hola, em dic Martí Merino, estic fent segon de batxillerat a l'Escola Badruna Gràcia de Barcelona. En diversos estudis vaig comprovar que els coneixements sobre els primers auxilis a Espanya són molt baixos comparats amb els altres països d'Europa. Per això, el meu treball de recerca ha consistit en la creació d'una aplicació mòbil de primers auxilis, la qual et dona unes pautes i tècniques d'actuació per tal de donar la millor ajuda a la víctima i, fins i tot, si cal, contactar amb el 112 directament des de l'aplicació. Per tal de dissenyar l'app, vaig utilitzar el Meetup Inventor, una eina digital que permet a qualsevol tipus d'usuari la creació d'una aplicació mòbil de forma gratuïta. Aquest programa compta amb el suport, entre d'altres, d'Amazon, Google i la Fundació Infosys. La meva idea és, de cara al futur, poder penjar l'aplicació al Play Store perquè qualsevol tipus de persona pugui fer-ne ús, ja que la Creu Roja em va acreditar que l'aplicació és una font d'informació fiable i segura, que pot tenir un impacte positiu a la societat pel fet de que proporciona informació d'accés vital i ràpid per tal de salvar una víctima. D'aquesta manera, faria arribar els coneixements en primers auxilis a la població. Realitzar aquest treball de recerca m'ha permès millorar els meus coneixements i aprenentatges sobre els primers auxilis i endinsar-me en el món de la programació i la informàtica.